away. Your job's a joke you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you when the wind in the door. I'll be there for you 'cause you're there for me too. Aquesta casa sempre s'ha caracteritzat per tenir uns espais molt grans i això és el que ens va agradar més quan vam arribar en aquest pis, de que pogués tenir un menjador tan gran, tingués una cuina en la que poguéssim estar tots cuinant alhora i poguéssim estar al voltant. I també cada un la seva pròpia habitació més privada i tal. O sigui, jo visc en aquesta casa i no he estat mai tant de temps i crec que és una casa per a gaudir-la i no l'he pogut gaudir mai tant com ho estic fent ara. Ha canviat el temps en els que estem a les diferents sales. O sigui, ara quasi sempre estem pues, aquí cuinant al menjador, fent esport, no sé qué. Igual antes como cada persona tenía un horario distinto, pues cada uno comía a su bola y tal. Y ahora al final lo terminamos haciendo casi todos juntos, porque como tenemos el mismo horario y no podemos salir, pues es como vivir en comunidad. I que vos heu d'inventar una rutina nova i que heu de fer coses noves. I això penso que és de les parts més positives, aquest fet de cada dia haver de fer alguna cosa, avui què fem? I haver d'intentar cercar què fem entre tots. El menjador s'ha convertit com en un espai polivalent i això és molt xulo. Però que durant una estona és un menjador, ja vam fer una lectura, llavors és un menjador que ja vam fer esport, que llavors és un menjador ja vam mirar una pel·lícula. Situacions on hi havia una persona cuinant, una persona llegint, una persona fent esport i potser una persona al balcó mirant el que estava passant, no? I aquestes situacions de varietat d'usos sense superposar-s'hi, bueno, superposats però sense impedir l'un a l'altre, crec que és molt interessant i bueno, és una mica la virtut que té el fet d'estar confinat en un espai tan ampli i tan agradable. L'espai ajuda moltíssim, la cuina és el que ajuda més. I la cuina ha passat a ser un lloc de reunió, ha passat a ser lloc de xerrades, ha passat a ser lloc també de cuina. És clau el fet que sigui part de l'espai, del menjador, perquè quan hi ha algú cuinant o hi ha algú fent alguna cosa sempre te l'estàs en adona i si cal ajuda i això jo crec que ho fa molt fàcil. Una cuina ben feta on hi ha bona visibilitat de l'espai fa que totes les feines domèstiques al final se col·lectivitzin i puguin ser més amenes. Comença a sortir el sol i sí que estem compartint les 2 hores de sol que tenim al balcó. Hi ha hagut algun dia que hem pres 4 persones al sol una darrere de l'altra. És com si el pis mica en mica s'anés fent més gran, ocupant més espais comuns que abans no utilitzàvem o si més no utilitzàvem. Però al final tampoc no és prou ample com perquè tots hi puguem estar. En aquests dies de confinament és el que té terrassa molt feliç, és més feliç. I ara que no, doncs ho té una mica més. Però qual cosa jo crec que l'espai no és que hagi canviat en un llarg de temps, sinó que ha canviat de manera constant i molt més intensa que no el que canvia en el teu dia a dia. Ara estem descobrint que hi ha gent al carrer que és d'aquí. En el moment en què se'n van tots els turistes i se'n van tota aquesta invasió que tenim de massificació diària, de cop te trobes que en veritat són un parell de veïns, que hi ha un ambient de mercat molt interessant, que hi ha un ambient de barri que realment val molt la pena i que val la pena protegir. Es nota una altra complicitat amb els botiguers del barri. I és perquè hi ha tan poca gent que els que estan acostumats a veure's a comprar sí que generen aquesta comunitat i aquestes dinàmiques. Al viure a Ciutat Vella i els carrers són més estrets, això mola més perquè a les 8, quan sortim a aplaudir a los servicios sanitarios, podem entablar conversa més properament amb els veïns. Aunque se supone que no puede haber nadie en la calle, todas las noches pasado. És maco les sinergies, les connexions que es puguin crear amb la gent al carrer. Hi havia dies de tot, hi havia dies que projectaven i feien música, hi havia altres dies que aplaudiments i cap a cara. Que al principi tothom sortia a aplaudir, després fent com una mica de festa, i ara simplement sortim a aplaudir i la gent ja torna a entrar. Vam descobrir un veí que fins ara no teníem localitzat i que és una persona que
vam passar hagut de sentir-lo xerrar. Va arribar un moment en què nosaltres podíem viatjar en el temps i veure el carrer Montcada des dels ulls d'en Jaume, una manera d'enriquir-se a través d'ell superpositiva. Dir, hem d'aconseguir tenir un contacte amb els veïns. Maneres de poder entrar en contacte amb la gent que tenim a prop i que no podem veure. Una pancarta que estigui en un lloc públic del bloc en el que tothom hi pugui escriure coses. La posam, la fem, però després no hi ha cap reacció en aquesta pancarta. Una mica decepcionant que no participin d'una vida un poc més comunitària. Després de no sé quantes setmanes, els veïns mos varen contestar. Pregunten que quin animal voldríem ser. Clar, tampoc no ens responen les preguntes que nosaltres havíem escrit a la pancarta, però bueno, almenys hi ha una nova interacció que nosaltres responem. Al final, més val tard que mai, la pancarta també. Sembla que s'està reactivant l'ús que nosaltres volíem aconseguir amb aquesta pancarta. Al principi del confinament ens vam començar a gravar per deixar potser constància de tot allò nou que estava succeint. No teníem en aquesta casa ni objecte que ens permetés gravar-nos a tots sense que un estigués amb el mòbil, que és l'únic que teníem, estigués amb el mòbil allà aguantant-lo tot el temps, no? Un suport per el mòbil, per estabilitzar-ho i poder gravar i que no se gravés tot mogut. Necessitàvem un trípode i alhora necessitàvem un Steadicam, no? Un objecte que ens permetés aguantar la càmera i poder-ho gravar d'una forma fixa i còmoda. És interessant de veure com, a mesura que van sorgint necessitats, és com que se va millorant aquest artefacte que han creat. Dins d'aquesta visió cap a nosaltres, vam dir, ostres, com ens veuríem a nosaltres si tinguéssim una càmera al sostre? Clar, dèiem, i com fem això? Llavors ens vam haver d'inventar, poder enganxar la granera, el suport, per poder-ho tenir a l'aire. Anem a veure com es veu aquesta casa des de les altures i que ens permeti a nosaltres poder visualitzar la casa des d'un altre punt de vista. Pues encara vam haver d'instal·lar una aplicació per poder controlar des d'un mòbil, l'altre mòbil i poder fer fotos des del sostre. Si a la realitat haguéssim comprat 5 coses diferents i ara amb 4 fustes i un poc d'inventiva ja tenim un negoci que abans ni se'ns hagués ocorregut fer. Cada 2 per 3 sortien noves idees i una d'aquestes idees va ser anem a fer un joc nosaltres, perquè jocs de taula no en teníem aquí. Muchas veces podemos pensar como, mira, no, ay, qué pena, no tenemos juegos de mesa, qué mal, no podemos jugar, y es como, bueno, igual puedes hacerlo. Bueno, pues anem a fer-ho, que tenim a casa, ho podem fer. Tenim una impressora, tenim paper i tenim cartrons amb els que podem treballar. És algo que hem fet nosaltres i que tracta de nosaltres mateixos i, bueno, al final també el fet de jugar amb un joc que tracta d'una situació actual que no és la millor també fa que ens relaxem una mica en quant a aquesta situació. I jugar-hi amb aquest caire més local i personal doncs té alguna de maco i de divertit. Omple aquelles hores mortes que en un principi no teníem res per fer i que normalment mos de passar fent feina, doncs mira, ara juguem al bon Finapoli i ens reunim tots i passam una bona estona. És una altra activitat més, un punt més a favor per sentar-nos tots a la taula i estar 3 hores. Dones positiu per coronavirus. Vas directe a l'hospital sense passar per la sortida. A veure si ara te penses que estaran infectant cobraràs alguna cosa encara. T'hauries d'haver rentat les mans. Arriba un moment del confinament i del fet d'estar estudiant el nostre confinament en el que ja no és el fet de anem a veure com vivim, sinó anem a experimentar amb com estem vivint. Estem vivint un espai d'una forma molt més intensa que com l'havíem viscut fins ara i aquesta intensitat doncs van dir, ostres, per què no la portem als extrems més grans? Perquè l'espai tal com el coneixem no pot ser totalment diferent, no pot variar.
I bueno, què passaria si canviéssim l'espai comú per l'espai íntim? Va sorgir un poc de veure, a través de la cartografia que vam portar a terme, que la majoria del temps el passàvem a l'espai comú, que en realitat, si faig la proporció, forma part d'un 30% de la casa igual. I estaríem utilitzant espais molt més petits per fer funcions molt concretes. El fet de que un espai públic sigui l'espai on dormíssim, per exemple, es perdria aquella intimitat que també cadascú vol o necessita. En el moment en què ho feim tot comú, el perdem. Perdem aquest espai d'intimitat, aquest espai privat. No sé si a la llarga tindríem molts més beneficis o falla que ens acabessin tornant una mica locos dormint tots junts en comú. Bé, comencen a passar les setmanes i enyoram coses. Saps què trobo més a falta? I mira que no, o sigui, fins febrer no ho feia tant, però a partir de febrer començava a sortir a córrer bastant per aquí, per la costa. I això sí que ho trobo a falta. M'encantaria anar a la platja i no puc anar a la platja. Després, altres coses com, per exemple, a mi m'agrada molt escalar i aquí, evidentment, no puc posar un rocòdrom. Setmana Santa i hauria anat a la muntanya, doncs ara m'hauria agradat poder pujar algun estany. Jo m'agrada molt la piscina i el que més trobo a faltar del món és que en el moment en el qual m'agobi de la feina, el que necessito és posar-me a banyador, estirar-me a dins la piscina i posar-me a nedar. Simplement, a mi personalment m'agrada estar al carrer, utilitzar l'espai públic. No és la falta d'una activitat concreta, sinó el no estar al carrer com a tal. Pues salir en bici. Era 1 hora y media de bici al día que para despejarse pues me venía bien. Què passa si portam una platja a casa o portam una muntanya a casa? Què passaria? Són totes aquelles activitats impossibles que efectivament tots voldríem estar fent i que el confinament no ens permet. Estem fent d'un espai comú tots els espais comuns que desitjaríem. Per tant, estem fent d'un espai comú un espai públic. Tenim la necessitat de fer-ne un espai ja no comú, sinó un espai públic per tots. Realment et treuen al carrer. O sigui, et fan aquest efecte de sortir. I també poder participar en aquestes iniciatives i, jo què sé, almenys pues, fer veure que estàs al carrer i fer veure que estàs en bicicleta o passejant o al mercat o tal, pues, bueno, també et distreu una mica. El fet de fer d'un espai com és una casa, que eminentment és un espai privat, imaginem molt com una platja, en certa manera el que estem fent és discutir la dicotomia que vam parlar, d'espai públic i espai privat. Tenim les fronteres d'un espai públic i privat en totes les seves dimensions i repensant-les amb elles. L'última setmana hem fet un canvi substancial que es tracta de moure la zona de treball i la sala d'estar per tal que la zona de treball tingui llum natural. Aquest un menjador com a molt més acollidor i en canvi una sala de treball que té molt més llum, que té molt més espai, que respira molt més. A mi m'agrada tenir un lloc com més reduït per fer pues, això, la xerrada o mirar una pel·li, llegir, la saleta, no sé. I a part m'agrada com a espai nou, potser no per tota la vida, però ara la novetat m'agrada, la veritat. Estar todo el día se aprecia mucho tener luz natural. Que al final en el salón, pues si estás viendo una peli, aunque sea durante el día, o sea, es que lo que pase fuera te da igual. Que han reconvertit un espai que van pensar que ja s'havia assumit com d'una manera determinada i que no, que segur que hem de completament i que ha d'estar molt xulo. Et fa sentir com si estiguessis en una casa nova. I això, en aquests dies de confinament, on la monotonia és el que més està present, pues, ajuda molt. La Sara un dia va haver de marxar al País Basc. Jo crec que m'ha afectat en el sentit de que hi ha com un... se nota que hi ha un buit. Vulguis o no, només en un mes vivint 6 persones es creen una sèrie de rutines que de sobte, quan tornem a ser 5, costa moltíssim adaptar-se. A mi és una persona que em transmet serenor i això sí que ho trobo molt a falta. Tot i que sembli, bueno,
poc important a l'hora de repartir el menjar s'ha notat. Hòstia, merda. Que Vale, hi ha 6 trossos i som 5, ja no hi ha la sal. de vegades encara ens parlant amb ella, feim videollamades, ens mantenim en contacte. Lo de la vuelta fue muy raro. Es un confinamiento pues más individualista al final. En casa, como éramos 6 personas que más o menos teníamos un horario parecido, todos teníamos o trabajos o universidad que hacer, pues al final nos juntábamos y trabajábamos juntos. O sea, así que yo creo que ese es el cambio así más grande. Al ser tan poca gent i que en falti un, doncs sempre es nota. ¡Bravo, bravo, Sara! Es que no puedo aplaudir. Los mejores de mi amor se irán contigo. ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? No seguía. No sé, normal. ¡Mírate! Siempre se van los mejores. Has de posar en aquest soroll, aquest paper, quin dia creus que sortirà? Estic emocionat. Pues ni il·lusió ni Dios, man. Sí, vull sortir, però ja està. Bueno, a veure, tinc ganes de sortir, però tampoc no és que estigui molt emocionat. Sí. Estic molt emocionada! Jo? Aquí. Demà. Jo espero sortir al carrer i trobar-me silenci i tranquil·litat. Crec que no havia de ser excessivament especial, no? El recuperar algo que fins ara era normal. La meva primera sortida m'estic més no fent-me moltes ambicions. Espero no donar-li gens d'importància. Si algo excepcional és poder sortir al carrer, és que estem molt jodidos. He tornat a veure Barcelona. Estava com si fos un turista. Simplement movent-me pels carrers, pels llocs on m'apeteixien a veure. Un turista d'una ciutat que jo ja coneixia. Sentir-me un altre cop petita en el món perquè estic en un espai immens. He soltat tensió. Tot aquell soroll que sempre hi ha, poder sortir al carrer i que no hi sigui, ha sigut un gust. O sigui, m'ha fet sentir com si hagués una mica de llum al final d'aquest túnel que ha estat haver estat en casa d'aquesta manera. Veure la ciutat tan diferent. Un ritme fals, era postís, tot era molt postís. Jo veig tothom content. M'ha agradat molt. De l'adversitat i les situacions inverosímils sempre en surten noves experiències increïbles amb gent meravellosa. Com deia el poeta, lluitar constant i vèncer, sortim al carrer. Qui ha encertat la data de sortida del confinament? Miquel Berra, 13 d'abril. Miquel, 14 d'abril. Goro, que sóc jo. Crec que deixaran sortir pel mateix dia de Sant Jordi. Sara, 25 d'abril. Mireia Simó, 1 de maig. I Pérez Flotat, crec que el dia que sortirem i que ens vindrà l'últim capítol de confinament serà, mira, 1 de maig també. Miquel, creus que hi ha hagut tongo? Sí. I jo també. Ha estat algo de lo que no ens oblidarem. Serveix per a que surti a la llum les problemàtiques que hi ha a cada lloc. El fet de que estiguem a Ciutat Vella i de que només així haguem descobert quina és la composició del barri realment i tal, doncs dona lloc a entendre com de venut ha estat el nostre barri. Si fos l'últim dia de confinament, avui, jo crec que el que hauria après o amb el que m'hauria quedat és en la importància de cuidar l'espai on vivim. En el moment en què la gent s'ha vist obligada a passar molt de temps dins d'aquest espai, ens adonem que els nostres habitatges no estan preparats
per una situació així. Dona peu a entendre la rellevància que té viure un habitatge còmode, en espais generosos, flexibles i amb llum exterior i a poder ser espai exterior. Hem de cuidar l'espai on vivim i hem de projectar habitatges que compleixin uns mínims, que fessin que la gent s'hi sentís còmoda i que la gent hi pogués estar. Potser aquest Covid-19 ens podrà fer repensar moltes coses de com enfrontam la societat en moltes de les dimensions. Una d'aquestes dimensions també és l'espai. I nosaltres podem donar gràcies que ens hem quedat confinats aquí perquè el lloc on estem té una qualitat de vida enorme. És que estar en bona companyia és molt important. L'aprendre a conviure amb altra gent que no havia conviscut mai. Tot i tot el pesat que s'hagi pogut fer perquè a ningú li agrada estar a casa, no s'ha fet tot el pesat que podria haver estat. I crec que això és perquè tots hem fet un esforç per estar de bon humor, per tenir una bona convivència. Tots hem intentat dur-ho de la manera més positiva possible. L'estar fent, per exemple, el Born Finapoli o l'estar participant en aquests vídeos o entrevistes i tal, també ens està com afegint moments en el nostre dia a dia que ens omplen. Aprendre a sobreviure una situació insòlita i a pensar sobre aquesta situació insòlita i a viure d'una manera que és completament nova i adaptat en aquesta vida. Crec que això és un aprenentatge que ens ha enriquit molt. Qualque dia, nosaltres li explicarem com una anècdota. Vaig estar confinada un mes i mig a una casa amb uns amics i ho explicarem com una anècdota divertida, perquè hem aconseguit fer d'una cosa que és molt negativa algo positiu. No quiero más dramas en mi vida, solo comedias entretenidas. Así que no me vengas con historias de celos, llantos y tragedias, no. ¿Qué más da si todo es mentira? ¿Qué más da? Deja que me ría. ¿Qué más da si al final del día? ¿Qué más da? Va a acabar igual. No quiero más dramas en mi vida.